Espera. En otro sitio. Ya, pero antes eran más grandes, ¿no? Que no puedes ni repetir. Mira, la tradició sempre és posar els carmels a sobre d'aquí. La tradició dels Prats. Na, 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 na. Bueno. La verdad es que la rechuleta esta está buena. Ha tocat algú. Sí? A veure, que la Gemma, que li ha tocat a la Gemma? Què l'ha tocat? La fava. Te l'has menjat per no pagar. Te toca pagar! Els Martínez has de pagar. No, els Maronda. Molt bé. Però que maca, no? Mira, ja la tens per la col·lecció. Ah, de cerámica. Sí, és de ceràmica. A veure, deixa'm-la mirar. Que ho vegin els televidents. Del nostre canal. Recordings Button. Recording Button. Recording Button. Qué bueno.